Oita, ja estem al 2022. I qui ens hauria de dir fa 6 anys que a facto, a dia d'avui, seríem 24 persones. A l'any 2022, 24. Facto va néixer al carrer Caspa el 2016, en el grup Ecos. Llavors érem només 2 persones. Buenas. Ei! De seguida vam començar a créixer en serveis i en persones. Hola. Què passa? També vam créixer al territori, vam canviar d'oficina i es van incorporar encara més persones. Què tal? I seguirem creixent, incorporant nous serveis i clients, i també intercooperant per aquí, intercooperant per allà, i alguna oficina més, i sobretot, vinga, persones, i una altra, i més, i mira tu, i dale! Fins a arribar a les 24 ben avingudes que som a dia d'avui. Han sigut 6 anys d'esforç, aprenentatge i professionalitat, tenint cada cop més clar per què ho fem, cap a on volem anar i, sobretot, amb qui volem fer-ho. Que tingueu un fantàstic 2022 i gràcies per acompanyar-nos.